Ahir ens vam assabentar per premsa que el grup Jorge vol abandonar Catalunya, la seva activitat productiva se la vol emportar de Catalunya, deixant 1.400 famílies al carrer sense feina, i tot perquè l'administració i els sindicats els hi diem i els obliguem a complir amb la Llei Catalana de Cooperatives. Com ells no volen complir amb la Llei Catalana, no volen pagar als treballadors el que els hi pertoca, els treballadors i les treballadores, doncs la seva amenaça és de marxar, que si han de complir amb la legislació que hi ha a Catalunya, doncs que la seva proposta és marxar fora i endur-se l'activitat productiva. Com aquests treballadors estan subcontractats a través de cooperatives de treball associat, la Llei Catalana de Cooperatives, que regula el cooperativisme a Catalunya, diu que han de tenir un salari i unes condicions laborals equivalents a les del treballador del règim general del mateix sector, és a dir, l'aplicació del conveni col·lectiu que els hi pertoca pels treballadors de la indústria càrnica. Aquest grup no compleix amb això. Als treballadors i treballadores se'ls aplica unes condicions laborals i econòmiques per sota del conveni del sector, que és el conveni estatal d'indústries càrniques. Per això diem que no compleix. Evidentment, així s'estalvien diners i augmenta el seu compte de resultats. Ho fan per això, és a dir, per estalviar-se diners, per tenir una flexibilitat i perquè aquests treballadors i treballadores no són treballadors que ells tenen les seves obligacions i responsabilitats envers ells, sinó que són subcontractats per una cooperativa i ells tenen els tractes amb la cooperativa, amb el consell rector de la cooperativa, i no tenen cap responsabilitat envers els treballadors, que és el que amb ells els hi va bé, el que ells volen. No? Avui hem fet el registre de la convocatòria de vaga, que donarà inici el 18 de juny, i té afectació als centres de treball de Santa Eugènia de Berga, Osona, amb uns 1.200-1.300 treballadors, i a la planta de Mollerussa, del mateix grup Jorge, que té uns 150-200 treballadors afectats.